per guanyar. I us puc ben assegurar que si tots vosaltres esteu aquí, si no marxeu a casa, si no feu un pas enrere, votarem i guanyarem. Visca la terra! Visca! Visca! I seguim amb els parlaments. És el torn ara de la Marta Pascal del PDeCAT. Bona nit! Bona nit! Gràcies en primer lloc als voluntaris, els que esteu aquí i els que esteu arreu, ajudant a que tot això vagi bé. Gràcies voluntaris i voluntàries. Gràcies a tots. Sou un orgull. Gràcies. Avui només hi ha una pregunta per fer. Què farem l'1 d'octubre? Votarem! Què farem l'1 d'octubre? Votarem! Què farem l'1 d'octubre? Votarem! I que tothom ho tingui clar, que per més jutges, per més fiscals, per més guàrdia civil, per més furgonetes, votarem l'1 d'octubre i ho farem bé, i ho farem somrient, perquè nosaltres, com va dir la Muriel, som la revolució dels somriures. Estiguem junts, estiguem forts. No perdem la calma, fem silenci quan toqui, i serem aquí, i serem al costat dels alcaldes, i omplirem les places, i nosaltres l'1 d'octubre votarem. I com ho farem? Sense por, no tenim por.